Quin balanç fas de l'empat del Madrid davant el València? Ara guanyar la Lliga és possible, no? Escolta, Pep, et pregunto... Eo! Mister, et pregunto per la Lliga... Prou! Es pot saber què et passa? No ho sé. Tu sabràs? Jo? Però què he fet jo? Típic. Ara resulta que no has fet res. A veure, quin dia és avui? Ho sé perfectament. És el teu aniversari. Moltes felicitats! No és el meu aniversari! Ho veus? No te n'adones de res. Ai, no ho sé. Què et passa? Doncs que fa temps que tu i jo... Vull dir que els periodistes i jo que ja no em pregunteu per la renovació. Sembla que ja no us importi. Home, no és això, Pep. Recorda que ens vas prohibir que t'ho preguntéssim. Sempre ens donaves llargues. Sí. Molt bé, home. Ara és culpa meva. Tot és culpa meva. Què passa? Que n'hi ha un altre, no? N'hi ha un altre. Ja teniu un altre entrenador. No. El conec. Qui és? El Bielsa. És el Bielsa. Segur és el Bielsa. No, però què dius, Pep? Doncs molt bé. Que sigueu molt feliços. Si jo no pogués estar amb qui volgués. No. Saps què? Mira, marxarem al Chelsea. No. Escolta, Pep. Va, no et posis així. Si vols, et pregunto per la renovació. Va, que ho estàs desitjant. Així què? Renovaràs l'any que ve? Bé, no crec que la meva renovació sigui el que ara interessa. Tenim davant una lliga molt i molt, molt difícil. I aquest tema ara mateix no és el més important. El que interessa ara és... S'entén-nos? Bé, alguna pregunta més? Alguna pregunta més? I que no sigui sobretot sobre la meva renovació. Perdoni. Ara que el Barça és a 4 punts, encara creu que aquesta lliga està perduda? Sí, sens dubte. 4 punts segueixen sent molts punts i jo no he canviat gens ni mica el discurs que faig als meus jugadors.